Hola, com esteu? Soc Raül i estaré molt prontell amb vosaltres per parlar-vos de botelles, de globus, de paquets de pipes i de moltes altres coses que de segur vos rodegen ara mateix. I és que totes tenen un element en comú, estan fetes de plàstic. Repassarem com va néixer este material tan màgic que utilitzem en el nostre dia a dia, però també veurem com els seus residus s'han convertit en un greu problema per al medi ambient i ara mateix suposen una amenaça molt perillosa per al planeta. En acabar, farem